En el programa d'aquesta setmana el que fem és oferir-vos un resum del que ha passat o el que hem pogut veure en aquest Gaudeix la Festa de l'any 2022, un 2022 marcat sobretot per la recuperació postpandèmica i que començarà amb el Carnaval, amb les desenals de Valls, una cosa extraordinària que només passa cada 10 anys, s'han hagut d'esperar 11 anys, i que acaba ja enfilant el Nadal amb aquests últims programes del Gaudeix la Festa. Així que aprofitem per desitjar-vos un molt bon any 2023 i que passeu unes bones festes de Nadal. A partir d'ara, el resum d'aquest 2022. I ara, tots aquells que eren al blat i volen vibrar amb la tronada van cap al convent del Carme. Allà, a les candeles, les dones que porten aquest nom a Valls disparen 24 salves. No, no, té que ser apretant, mantenir. Molt bé, ja està. Segon? Acabada la nomena, l'àliga balla el so de la cobla de Ministrers Bufalodre. Aquesta dansa es va recuperar per les completes de la Festa Major de Sant Joan. És, però, el primer cop que l'àliga balla davant l'altar major amb la presència de la imatge de la Mare de Déu de la Candela. Coreogràficament vam intentar que es reconegui que és el ball de l'àliga, però fent-ho de manera molt més solemne. I la música és la mateixa, amb ritme canviat, més lent. Els ligons no ballen al voltant per evitar aquella cosa que sembla que tot va massa de pressa. Vam creure que dintre l'església n'hi ha prou espai per fer el ball de l'àliga de carrer i a més allò al carrer queda molt bé però en un lloc solemne no. Això vam fer aquesta variació del ball. Thank you.
que és un moment de comunió brutal d'un munt de diables que veuen combinat allò que els nosaltres els anàvem explicant i que els intentàvem donar ítems de què volíem que passés i d'això, que realment està passant, i que tots ells se'n donen compte de tot allò que estem creant i de la meravella de retrobar-se a diferents generacions que han estat passant al llarg dels anys pel Vall de Diables. Penses, no en tinc necessitat, però quan en tires un, és que ja no pares. No importa els anys que faci, que no facis de diable, no? És et surt, ja et surt automàtic. I jo penso que ens agrada tirar coets, ja està, és això. Molt, sentiments molt contradictoris alhora, perquè hi havia, clar, sempre una estrena és un moment de tensió i de nervis i d'haver d'estar per moltíssimes coses, però la veritat és que, i també s'ha de dir que no estem molt acostumats tampoc a acompanyar elements de foc. Llavors, entre bueno, la necessitat de control en tot moment, no? De que les coses, que tots els músics estiguin a l'hora, al seu lloc, que vagin fent el repertori, el petit caos també que es munta sempre en un cercavila quan és la primera vegada que ho fas, però a l'hora, no? D'estar acompanyant, clar, nosaltres anàvem al darrere del foc i estaves tota l'estona veient com estava sempre el foc encès, no? I et donava una energia, una sensació, una emoció que la veritat és que la vaig viure amb molta, bueno, molta intensitat. Veure tanta gent, de veritat, dones compte de quantes persones han passat per aquí, per aquest ball, i l'han pogut conservar, i han perdut hores i sacrifici, i que han suat de valent per Vilanova i pel ball, per portar-nos a tot arreu. I bueno, aquelles mirades a gent com l'Enric del Foment, poder cremar al costat d'ells, per mi era, bueno, com un somni, no? Després el recorregut va ser, bueno, una quantitat de foc incessant que mai va parar. Veia gent d'altres poblacions també que et miraven amb una mica d'enveja aquesta, i ostres, una passada. Quan vam enfilar ja carrer Caputxins, una carretillada va, espectacular, fins a arribar a la plaça de la Vila, que va ser el punt culminant. Bon carnaval a tothom! Hombre, si has vingut tu! Hola! Visca el carnaval de Vilanova i la Geltrú! La primera referència que tenim del bou és del segle XVIII, una sortida per un bisbe. Llavors vol dir que el segle XVIII ja es feia, segur que el segle XVI també es feia. Llavors, ens hem de carregar aquesta tradició ara? Jo crec que no. Parlem-ne, valorem-ho, però em sembla que no és la manera. Al final és una tradició que tenim, que no està escrita en el nostre protocol, però és una tradició, és prou bonica i per mi s'ha de mantenir. Al final és el que hem defensat i és el que sempre defensarem nosaltres. Al seu voltant, el bou i la mulassa. El bou, amb referències al segle XVIII, durant molt de temps va ser l'únic bou existent a Catalunya. La mulassa és cavalcada per l'Antonio Rico, un personatge solsoní que llegendàriament va fer fortuna a les Amèriques. Aquests dos improperis són els únics que no tenen dansa pròpia i només participen a la roda de foc. Van pujant pel carrer de Sant Miquel la resta d'improperis acompanyant a les autoritats presents, destacant el nunci apostòlic i, òbviament, el bisbe, que per primer cop veu la tradició solsonina que repetirà per Corpus i per la festa de la Mare de Déu del Claustre. Els gegants de Solsona, les dues parelles, els cavallets i el ball de bastons, formen part d'aquest seguici. Però de ballar, de fer la seva dansa, només ho farà l'Àliga, amb una peça de l'any 1956. En aquesta sortida extraordinària dels improperis hi falten algunes peces que es veuen per festa major, pel claustre, com els ossos, el flabiolaire o els nans.
molt bé. Mira, venen pels camins. Què tal? El Jaume Arnella. Què hem de fer, tu? Just ara parlàvem de l'hora del cançoner popular. Mare de Déu, és un bon tema. Sí, perquè... I és un tema elevat, és un tema elevat. Ah, explica'ns, per qui no ho conegui, què és l'obra del cançoner popular? Home, és l'obra del cançoner popular és el recull de cançons i de material folklòric que es va fer abans de la guerra, que hi va haver un home que es deia Patxot, que va dir, doncs, escolta, això... Bueno, fem una fundació i que recullin tot el possible. I llavors es van dedicar a buscar per tot arreu. Però el que sí que està bé és veure què cantaven els nostres avis per conèixer-ho. Com conèixer, si tu no saps l'idioma de la teva mare, tu no coneixes la teva mare. I si no saps què cantaven, tampoc. I llavors tu ho has de cantar tu i l'idioma ho has de parlar. I ja està, això és bàsicament. Perquè hi ha unes coses... Pam, sentència, eh? Sí, que no... que es comuniquen no pel cap, sinó pel diafragma, directament, eh? Per Bluetooth. El portem aquí, el Bluetooth... Hi ha un Bluetooth aquí amagat, eh? Sí. I bueno, jo trobo que és maco i és divertit, això. Molt bé, fantàstic. Com estàs, Jaume? Es pot dir que bé, ara una mica o bastant encostipat, però bueno... Ja és temps d'això, sí, eh? Ara sí, fred, sí. Ara calor... Però mirant de disfrutar al màxim de les alegries que et depara la vida, que són bastantes. Molt bé. Ah, encantat de veure quina alegria trobar-te aquí al... Sí, ha estat una sorpresa aquí, perquè aquí... Els tradillibres aquests, això és una cosa fantàstica, això. Fantàstic. Sí, sí. Doncs moltes gràcies i per explicar-nos una anècdota, per dir-ho així, una part d'aquesta obra del cançoner popular de Catalunya, que té a veure amb Santa Eulàlia de Ronçana, que és on som avui. Exacte. Molt bé, moltes gràcies. Hem tallat el camí, però només una miqueta. Bueno, no, ja es pot passar, ja es pot passar. Sí. Vale, moltes gràcies, home. A reveure. Siau. Au. Adéu-siau. A reveure. Segueixo cap allà. Vale, fantàstic. Au. I ja ho sabeu, com sempre, mori el merma i els franquers a la picota. I els que els hi mantenen. Au. L'herència d'una població com Vilanova, la Geltrú, a nivell tradicional, no? Si toques la gralla també és perquè neixes aquí, en el fons. Sí, a veure, suposo que cada poble hi ha les persones que estan orgulloses de ser d'aquell poble i que se l'estimen i que procuren conèixer la seva història i que procuren refer les seves tradicions. Jo potser sóc una persona doncs, que m'estimo Vilanova i m'estimo la Geltrú. Jo sempre he estat més de Vilanova, però des de més joveneta després vaig anar a la Geltrú i ara estic en un entremig i m'agrada tant un com l'altre. Participem en la festa major tant de Vilanova com de la Geltrú. De fet, a la Geltrú nosaltres érem d'una comissió que a principis des de finals dels 60 fins ja al 80 vam estar organitzant la festa major de la Geltrú com una festa major alternativa a la de Vilanova. I després la de Vilanova va copiar moltes coses que havia fet coses de la Geltrú. Una mica banc de proves, eh? Sí, banc de proves. O sigui que, bé, es tracta de, entre una cosa i l'altra, doncs... treballar pel poble i cadascú treballant pel seu poble treballa pel seu país. I simplement és això. Hi ha dues noves incorporacions, un ball i una peça de la imatgeria. Ball de Valencians i l'Àliga. El Ball de Valencians és la dansa que va donar pas als castells, que van oblidar la coreografia prèvia per només executar la torreta final.
Així que el Ball de Valencians de Lleida no només dansa, sinó que també fa construccions humanes. Bueno, el panoli és aquest invent que és com una pasteta que té com un sabor d'anís i és pa i oli pràcticament, amb una mica de sucreta, que bueno, estan bons. Hem fet la recuperació d'aquest tipus de panoli que fa moltíssims anys que aquest sí que jo no l'havia viscut mai, és la primera vegada perquè ho han recuperat, de que s'ha trobat a través de la història. I llavors doncs, bueno, l'hem volgut també fer i portar-ho, donar a conèixer a tota la ciutadania perquè el tasti. Quantes vegades surt la paraula fera foguera? Només surt a la premsa referint-se al drac de Sitges. La primera vegada la veu de Catalunya l'any 22, dos dies abans de Festa Major. És a dir, és la importància de dir tenim una peça única. Peça única fet per un artista únic i que com a poble demostrem també la generositat de dir és una peça que no la volem tancada, sinó que la volem a la seva feina, perquè podríem dir patrimoni tancat. No, té que sortir, l'arreglem i si va evolucionant, doncs que es cremi. Si la tornem a arreglar, es crema. Doncs que no podem deixar-lo. Mai a la vida el podem deixar tancat en un espai. Són Jaume I i Violant d'Hongria, i els acompanyen els Perdigots, en aquesta ocasió amb una formació ampliada, però que no deixa perdre el protagonisme, el flabiol i el tamborino.
La processó de Santa Tecla, que és l'acte més important on hi surt el seguici, es va suspendre per l'important temporal que la tarda del 23 de setembre va caure a Tarragona. Es va fer a l'interior de la catedral només per tornar a desar el braç a la seva capella. Tenim grans actes que cada any es repeteixen, tenim una seqüència ritual importantíssima, començant amb el retaule, llegant amb el correfoc, que sovint, com que l'hem viscut any per any, no ens n'adonem del que tenim. La pandèmia ha fet, d'alguna manera, canviar la visió de tot això, I crec que ens hem de creure la festa que tenim. Aquesta tarda ja n'hi ha prou. El final de l'esclat és entrant a la parròquia de Sant Andreu i acomiadant-se per unes hores del poble. L'endemà tornarà a ser dia de festa major i una oportunitat més per veure el seguici. Per ara s'han tret la gran espineta i ja viuen les millors hores de la festa. I fins aquí aquest resum de capítols de tot aquest any 2022 amb coses realment extraordinàries que trigarem molt en tornar a veure, si és que les tornem a veure, com per exemple la Moixiganga a Vilafranca per Sant Fèlix, els 700 anys del braç de Santa Tecla a Tarragona i les excepcionals desenals de la Mare de Déu de la Candela a Valls. El que fem és desitjar-vos, ja us hem dit abans, un feliç 2023 i unes molt bones festes de Nadal. Adéu-siau, passeu-ho bé. Sou donzella i heu dat llum al fill de Déu. A Belém dins l'establia és nat el Jesús millor. Amb braços